de paleontologia, molta gent hi entra a partir dels dinosaures, no? És un dels temes que més atrau. Jo no vaig ser pas l'excepció. De fet, quan era petit, sí, devorava bastants llibres de dinosaures i amb 14 anys doncs, ja vaig apuntar-me a les primeres excavacions i anava al Museu de Sabadell. Llavors, jo tenia molt clar que m'agradava aquest món i vaig fer geologia per acabar estudiant paleontologia. Per un cantó, la geologia li aporta tots els coneixements que fan referència a les roques que envolten el fòssil. Quan nosaltres diem que un fòssil té 10 milions d'anys, o 30 milions d'anys, o 100 milions d'anys, ho diem perquè les roques que el contenen les podem datar. La biologia també aporta un coneixement pel que fa a l'anatomia dels animals, sobretot actuals, i les dues coses complementen per acabar donant els estudis en paleontologia. Avui us parlarem una mica de la recerca que fem aquí amb els dinosaures de Catalunya, que van viure durant un període que es diu el Mesozoic. Aleshores, és un dels meus temes de recerca, investigar com vivien aquests dinosaures, com es reproduïen, com es movien i també quina forma tenien, quines dimensions concretament. En el meu cas, doncs, estic fent la tesi doctoral en dinosaures, concretament amb els titanosaures. Aquí tenim, per exemple, us hem preparat una mostra de quatre peces que representen les principals evidències que podem tenir avui en dia dels dinosaures a Catalunya. En primer lloc, tenim aquí un número de titanosaures. Perquè us feu la idea, els titanosaures eren dinosaures que caminaven a quatre potes, amb el coll i la cua molt llargues. Aquests mateixos dinosaures són els que van posar aquests ous. Concretament, aquests són de coll de nargó. Pel que sabem, pels estudis que hem fet, veiem que els dinosaures enterraven els ous a sota terra i els cobrien amb més terra. D'aquesta manera, agafaven temperatura i podien ser incubats. Aquesta vèrtebra és d'un dinosaure del grup dels hadrosaures. S'anomenen també dinosaures de bec d'ànec, d'una espècie que es va descriure als Pirineus i que només existeix aquí, que s'anomena pararabdodon. En l'ambient, en l'ecosistema, també hi havia dinosaures depredadors, carnívors. Aquí teniu, per exemple, una dent, clarament dissenyades per tallar, per esquinçar la carn. Els dinosaures de Catalunya en aquesta època, a finals de Cretaci, són molt singulars perquè són diferents de la majoria de faunes que trobem a la resta del món. Tot i així, el que és interessant d'aquestes faunes és que representen els últims dinosaures que van viure a Europa i en el món. Els dinosaures van desaparèixer fa uns 65 milions d'anys, a finals del Cretaci, i en aquell moment es coneix molt bé com es va produir l'extinció a la zona del Golf de Mèxic i de Nord-Amèrica, la caiguda d'un meteorit. Però el que no se sap també és com van reaccionar aquestes faunes amb aquests canvis ambientals a la resta del planeta. Hi ha una sèrie d'hipòtesis. La primera d'elles doncs, afirma que els dinosaures es van extingir d'una manera sobtada. Però hi ha una altra teoria, un conjunt d'hipòtesis que parlen d'un canvi gradual en les faunes de dinosaures. Que a finals del Cretaci, moltes de les faunes de dinosaures estaven ja en plena decadència, la diversitat havia baixat molt, i que, d'acord, va caure un meteorit, va afectar ambientalment, però probablement els dinosaures ja estaven en un declivi bastant important. I no tots els grups d'animals es van adaptar bé a aquest canvi. La majoria de dinosaures, excepte un grup, es van extingir i la resta van continuar, doncs van traspassar aquesta crisi sense més problemes. De les avantatges i dels privilegis que tenim els paleontòlegs és que gaudim fent el que fem. És a dir, tota la vida t'han agradat els fòssils i ara pots dedicar-te a investigar-los. I, a més, moltes vegades pot ser cansat doncs, anar al camp i picar pedra i treure els fòssils i a ple sol i tot, però aquest és un procés que quan el comences des del principi i acabes al final, doncs és molt gratificant i realment gaudim. I entre nosaltres ho diem moltes vegades, ens agrada la feina que fem i la fem amb molt de gust perquè tota la vida que estem ficats en aquest món de fòssils. A veure, Barcelona és una ciutat que a nivell de recerca, i parlo per paleontologia, doncs té diverses institucions que fan recerca en paleontologia. Una és la Universitat de Barcelona, l'altra és el Museu de Geologia del Seminari, i llavors hi ha el Museu de Zoologia, el Museu de Geologia i moltes altres on hi ha bones col·leccions de fòssils.
Barcelona, en el meu cas, és una ciutat que hi vaig, hi vinc, però no hi visc, però que a nivell de recerca m'ofereix tots els recursos que ja sigui aquí l'Autònoma o en altres llocs no puc obtenir. La feina nostra de paleontòleg de camp ens obliga a anar als Pirineus, a la Catalunya més interior, però pel temes d'universitats i de recursos bibliogràfics, etc., doncs, sempre recorrem a Barcelona.